Penses abans d'imprimir si realment és necessari? Imprimeixes a doble cara? Reutilitzes el paper que has imprès per una sola cara? Si has respost que sí a les 3 preguntes, fas un ús responsable del paper. Si has dit que no a alguna de les preguntes, pots millorar. T'expliquem com fer-ho amb la regla de les 3 R's. Reduir. Pots prioritzar tot el que sigui digital i si has de fer servir paper, imprimeix a doble cara o redueix el text perquè càpiga en menys pàgines. Menys paper no significa menys feina, sinó fer-la millor. Reutilitzar. Pots reutilitzar el paper que has fet servir per una cara i convertir-lo en esborranys o blocs de notes. Només reutilitzant 5 fulls al dia podem estalviar 1.200 fulls per persona en un any. Reciclar. Separa sempre el paper i el cartró. És important que no el barregis amb restes d'aliments, plàstics o altres materials. Reciclar una tona de paper evita emissions de 1.500 quilos de CO2 i estalvia 26.000 litres d'aigua.